La caleta de la Lili. El diari de la Caleta. Preparada? Preparada. Au. Massa lent altre cop, pare. Què has vist, Gavi? Oh, un tresor marí. Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Oh, què deu ser, Gavi? Potser és el trofeu d'una cursa de cavallets de mar. O potser és una copa pel guanyador d'una gimcana. O potser és el premi a la pagellida més grossa de l'oceà. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord! Cap a la caleta del tronc! Pugem a bord, capità Salat! Hola, hola, mariners! Salat, hi ha un ocell atrapat en alguna cosa al mar! No et vols llamàndols! Tranquil, ocellet, nosaltres et deslliurarem! Ja ets lliure! Gràcies! Quan tornem a port reciclarem aquesta porqueria. Terra a la vista! Gràcies, Salat! Oh, de res, Lili. Xutrenet! Entrega per en Salat! Lloca, en Salat acaba de rescatar un ocell atrapat en una xarxa al mar. Ostres, molt ben fet, Salat! Va, només he fet el que hauria fet qualsevol gos de mar com cal. Ah, per fi et trobo, Salat. Acabo d'adquirir unes quantes peces d'art meravelloses del teu magatzem del port i en Bou s'ha ofert amablement a dur-me-les fins a casa. Què és això, Lord Cèrvol? És una antiga impremta d'imprimir diaris. He pensat que la reciclaré fent-ne una tauleta de cafè. No hi ha res com un bon Ho diari. dius de debò? T'agrada estar informat de les últimes notícies, Bou? No, m'agrada fer barrets de paper de diari. Que en Salat ha rescatat un ocell al mar podria ser un bon article de diari. Però la caleta del tronc no en té de diari, marinera. No en té cap, però en podria tenir. I podria anar ple de notícies del dia a dia fascinador de la nostra humil illeta. El podríem imprimir amb la meva impremta. Ah, i em veig ocupant el càrrec de director en cap del diari de la Caleta. En Gavi i jo podríem fer les fotos. I ara necessitem un reporter de primera que trobi una notícia de portada ben sucosa. Podria ser alguna cosa sobre les dents de lleó? Podria ser, Bou, però sigui el que sigui, la necessito abans que es faci fosc per imprimir-la aquesta nit. Jo me n'encarrego. Lili, hem d'anar a buscar dents de lleó. I jo us puc portar on vulgueu anar. Au, va, doncs som-hi! Xutrenet! Ja sé que som a la caleta del tronc, però això és excessiu. Ah! No hi ha manera! Potser podré ajudar jo. Molt bona, Bou. Bou, has salvat el meu repartiment. Lili, dents de lleó! Gràcies. Està bé, el temps no espera ningú. Vinga! Que has vist res, Bou? No crec que cap d'aquestes dents de lleó sigui notícia. Què hi fa aquest paperot aquí al mig? Això em penso que és una carta per la Iona. Ah, me n'alegro, però hi he d'aconseguir la meva notícia. Ostres, una dent de lleó sucosa. I tant que sucosa, però ja me l'he menjat. Doncs no hauré de buscar més. Penso que hauríem de dur-li aquesta carta a la Iona. Deu ser un assumpte important. Quines coses! Segons aquesta carta, els meus muffins rebots han guanyat el primer premi d'un concurs de rebosteria. Això és genial, Iona! Això està molt bé, però he de trobar una notícia sobre les dents de lleó. Seré fora. I ho he arribat a saber gràcies a tu, Lili. En realitat l'ha trobat en Bou, la carta. On ha anat, ara? No he tingut oportunitat d'agrair-li. Ara li diré, però abans necessito fer-te una foto. Guaita, quina dent de lleó! És enorme! És la notícia que ens fa falta. Bou, no endevinaries mai què acaba de passar. Mayday! Gos de mar en perill! Salat, vés en compte, això és un Ja ho albatros! sé, l'havia anat a rescatar, però és una mica més gros del que em Ja pensava. t'enxampo, Salat! Salta!
Quina situació més arriscada. Gràcies, bou. Això rai, company. I ara on és la dent de lleó? Em penso que l'has aixafat. Ai, no la trobarem mai, una notícia pel diari de Lord Cèrvol. Val més que li diguem, doncs. Em sap greu, Lord Cèrvol. No hem aconseguit cap notícia per la portada del diari de la Caleta. Quina llàstima, doncs, amb aquestes fotos tan encantadores. Per fi et trobem, Bou! Et volia agrair que hagis tret el tronc de la via. Si no arriba a ser per tu, Bou, no hauria sabut que ha guanyat el concurs. I a mi se m'haurien portat un albatros. Mira, Bau, com a director del diari he decidit homenatjar-te amb una notícia de portada absolutament meravellosa. No n'he aconseguit cap. Ets tu, la notícia. Has retirat un arbre de la via del tren. Has trobat una carta important per la Iona i has rescatat en Salat d'un albatros. Ets un heroi, Bau. Doncs l'hauríem de premiar, el nostre heroi. Oh, el meu tresor marí! Bou, accepta aquest trofeu. Te l'has guanyat perquè ets el nostre heroi. Últimes notícies! En Bou heroi sorpresa de la Caleta del Tronc! Quina portada més sensacional. Demà em servirà per fer-me un barret. Lili! I és hora de tornar a casa, ara. Ràpid, Lili, un altre intent. Ha quedat perfecte. Podem penjar-la a la paret, pare? És clar que sí, Lili.